decidimos hacerla de, entre una de las seves finalidades, sus objetivos, una de las principales, la recuperación de la memoria histórica. Y la Fundación vinculada a Esquerra Republicana de Cataluña, aquella parte de la memoria, una atención que requereix una atención especial, la parte de la memoria vinculada al partido, a Esquerra Republicana de Cataluña. La Fundación fa un parell d'anys que va decidir que tenía que donar satisfacción a un deute històric contret a un conjunt de patriotes, de homes del nostre país, que fa una colla d'anys ja van decidir jugar la vida en defensa de les llibertats, en defensa de Catalunya i en defensa de la República Catalana. A la llei del 36, un advocat i un mestre, amb aquest mateix casal, ajudaven a que es constituís la columna va ser companys. La participació lleidatana de la columna va ser companys. El mestre era el meu pare, que ha traspassat, probablement. L'advocat era el Víctor Torres. El que passa és que la professió que finalment el Víctor ha desenvolupat és la de mestre. Durant molts anys ha estat el mestre de fornades, de militants republicans i de gent que ha combatut per les llibertats aquestes terres, en aquella època i en l'època present. Ell va ser el comissari de la 146a brigada de la 30a divisió. La 30a divisió, que és quan les columnes passen a ser exèrcit regular, era coneguda entre l'exèrcit regular de la República com la divisió va ser companys, precisament perquè estava integrada de forma molt substancial, que això no m'ho explica el llibre, per integrants de l'originària columna va ser companys. Amb tots vosaltres, una persona que estimeu un Víctor Torres. Gràcies, Jornal. Autoritats, amigues i amics, que podeu suportar que les possessions o més de mig d'aquest moment per poder serenar-me i dir el petit que jo he preparat per aquesta diada per mi històrica. Ara ho deia el Carmel, ara fa 72 anys, en aquest casal, exactament el 5 de setembre del 1936, es van reunir en aquesta casa un parell de centenars de joves, provenients de totes les províncies, de totes les comarques de la nostra província, de les províncies, que van respondre a la crida de Joventut Republicana per afiliar-se a una columna que s'estava organitzant a Barcelona i que portava el nom dels grans presidents, la Xenia. Varen dinar al seminari a la Rambla de Dragó, en aquell edifici en aquest moment estava habilitat per vendedor popular i cap a quarts de tres que apareixien aquí aquests situats magnífics colorats pel sol per les partes de pagesos, molta gent de la terra, amb unes veus estridents. Havien menjat poc, però fumaven molt i bevien uns carajillos al cafè de Valls i aquella sala que respirava d'alegria, entusiasme, i fervor republicà i catalanista. A les 3 en punt van sortir el Mundial, es van formar en proporció de 3, precedits per una miliciana que portava una gran senyera. I l'acompanyava Josep Català, primer centurió, i Víctor Torres, que portava l'altre centurió. Dir de passada que Josep Català, a més de ser una gran persona, un gran polític, va ser compromissari a l'elecció del president de la República, entre altres coses, va ser el promotor de més de 50 companys de Rebeca que van acudir com un sol home a la crida que va fer el Joventut. I ell em va acompanyar durant totes les operacions
Vam continuar pels carrers de Lleida. Els carrers en aquests moments, 1736, no estaven gaire alegres. Ja sabeu què passava a Lleida, aquests pèrdues. Però malgrat tot, a les aixelles hi havia molta gent. I la gent ens aplaudia amb victòria. Van arribar a l'estació i es van embarcar després de despedir-nos, els familiars i amics que havien acudit, amb una mica de tristesa i amb alguna llegimenta escadocera. Vam fer el tren, vam fer un viatge llarg i pesat, llavors hi arribava, i vam arribar molt tard. Molt tard, podien ser, ja, nosaltres. Vam anar a la caserna de la Rambla de Catalunya, ens van donar una manida il·lustrada, ni una d'avui, una mica de sobressada, una mica de sabateria, i després ens van dirigir a l'estadi de Montjuïc per dormir a les instal·lacions d'aquell estat. Bé, ja era bona zona, i al cap d'un dia vàrem presenciar, vàrem participar a un espectacle històric, la primera desfilada de les alumnes i companys pels carrers de Barcelona. Allà va ser una veritat màxima. Gran civis que jo no deixaré de recordar l'entusiasme de les visques, de les llenes, de les estelades que també hi havia i que contrastaven amb les llenes vermelles i roies i negres que han abundat per les carrers de Barcelona. El gran escriptor polític i mestre de nacionalisme, Antoni Rovira i Virgili, va escriure un article l'endemà d'aquesta desfilada, si no recordo malament, a la Humanitat, porta d'esquerra republicana del món, i deia entre altres coses això. Quina riuada de gent, quin interminable flameig de banderes catalanes, quin esclat d'emocions i, sobretot, quin material d'esport. Això, amics, és més que un partit i més que un instrument. És una força que ens ve de molt enllà de la història i de molt endins del terra. És una força prodigiosa que portem a l'ànima. És Catalunya. El dia 8 de setembre, el president Companys vingué a acomiadar-nos a l'estació de França i la seva arribada provocà un veritable delir entre la multitud que ja s'havia congregat. La policia tenia una feinada a contenir la gent que volia anar a l'obesar, els homes que li volien estrenyar les mans i tothom que volia abraçar. I allí, el viatge fins al Tiris, que era la primera parada, va ser un viatge sense història i vam arribar bastant de bona hora al matí. I fet singular i agradable, vam rebre una acollida de la població d'aquella simpàtica ciutat d'una gran oportunitat. Aquella ciutat havia estat investigada pel pas de certes columnes que havien començat ja un procés de requisicions i de col·lectivitzacions de la terra, i l'arribada de la nostra columna els va semblar que els donaria una mica de respir en aquests temps d'angoix i de revolució. I ahir va començar la gran aventura d'Esquerra Republicana de Catalunya de la Masia Companys. Aquesta aventura, excel·lentment estudiada i descrita pels companys Francesc Xavier i David. La Guerra Civil Espanyola ha estat recordada i analitzada per centenars, potser podríem dir de milers, de publicacions, assaigs, novel·les, films, peces de teatre i ara peces de música. Però és evident que faltava
de la nostra cultura. I no pas únicament per la seva participació en les operacions militars, sinó també, i estic tentat de dir sobretot, per les motivacions sociopolítiques dels seus companys i dels seus organitzadors. Gràcies a nosaltres, la senyera es passejava pels fronts de combat i les ensenyes de la catalanitat lluïen a les camises dels nostres milicians. Sense exagerar la importància de la nostra incorporació a la batalla, crec que es pot afirmar que la presència a Barcelona i als fronts de combat de milers de combatents fervorosament catalanistes va contribuir a la consolidació de les institucions democràtiques catalanes en aquella delicada i perillosa situació revolucionària. Durant tota la guerra, malgrat la diversitat d'ideologies entre les columnes, no tingueren la més importància. Tingueren, com a veïns de la primera línia, sobretot milicians de les columnes d'Urruti i Ortiz, destacats militants anarcosindicalistes. I durant els darrers mesos de les hostilitats, ja al front de Balaguer, el comandant de la brigada 146, de la qual jo era el comissari polític, era un destacat sindicalista basc, el comandant de Teresa, amb el qual vaig tenir tot hora una relació immillorable. Per sort, per molta sort, els dramàtics fets de maig del 1937 a Barcelona no tingueren greus conseqüències en les primeres línies de combat. La nostra columna no foren ni més ni menys valents que els de les altres columnes. No foren ni més ni menys ardits, potser una mica més disciplinats, això sí. Però és segur que els supervivents de la Baixa Campanys, com el Fèlix, es recorden amb legítim orgull de Miguel del Río, de Fuenferrada, de Porta del Rubio, de Villanueva del Remollar, de Torres los Negros, del Cubierre, de Belchite i de la Puebla del Botón, escenaris principals de les nostres victòries i de les nostres derrotes. Jo també ho recordo, aquells episodis apassionants. Però n'hi ha un que apareix sovint a la meva memòria. El d'un dia del mes de setembre del 1938, durant una visita d'inspecció al Font d'Erella, vaig estar una estona amb els punys apretats de ràbia des dels camps elíssics, des dels campos, que diem nosaltres, contemplant els balcons del nostre edifici, del nostre pis familiar, convertit en un fortí de les tropes franquistes. Aquest episodi patètic el vaig escriure avui a ma mare, que seguia les operacions amb la natural angoixa des de la solitud del Puig d'Overa, on estava internat. I va fer aquestes reflexions en una carta que va escriure a Mercè Figueres, la mà alta dels seus versos. Deia mai. No sé, em sembla que les cases no tenen ànima. Si en tinguessin, la nostra hauria sofert molt de no haver pogut enfonsar-se verticalment abans de lliurar els seus secrets, la seva intimitat a aquesta gent que han de gaudir tant en la seva desfeta. I un altre dia, un dia de tristor, escrivia aquest meravellós petit poema que el tinc gravat a la memòria.
cada un dels moments que passen els clientes pot ser el que donen el món. La guerra és lluny, les notícies són tan lentes i tan mudo per veure la sort. Les meves llàgrimes no lentes són encara per tu o ja pel teu cor. En aquest llibre trobareu les operacions militars en les que intervinguem, primer com una columna de milicians i després amb l'exèrcit popular militaritzat, enquadrat en el centre de una brigada mixta de la divisió número 30. I val la pena de recordar que la brigada 132, integrada també a la mateixa divisió 30, estava comandada per un jove lleidatà i entrenyava a mi, Antoni Blau. Potser els dies més avall els vaig passar al front del centre, pels Garals, des d'Aròs, el Col·legi, Granova de la Barca i el cap de Pont de Balaguer, enmig d'aquests camps infernosos, mig abandonats, i aquests pobles entranyables, mig destruïts. I amb la nostra ciutat llunyana, ocupada per mi, aquella ciutat llunyana que les forces del mal van arribar a construir i la ciutat ideal que volíem vestir va quedar derrotada. A la tardor del 1978 em van destinar a la brigada 146 que cobria una part del front de Madrid. El lloc de comandament de la brigada es situava al municipi de Linyola, al partit municipal de Linyola, a la Torre del Senyorí. I a Bellcaire hi teníem situat el grau del tot del campanar, un telèmetre d'artilleria que es permetia de veure les operacions que preparàvem més enllà de la guerra. Encara hi ha un xic de vida en aquestes poblacions, a Bellcaire, a Linyola. I algun dia boirós, quan no hi havia aviacions i feies de bombardets, anàvem a complir alguns per comprar unes cosetes de botigues i fins i tot, no ho digueu a ningú, vam organitzar una petita ballada amb les simpàtiques comilles de Linyola. I molts i molts anys després, quan ja era diputat, en ocasió d'una cassola o d'una festa major, no recordo, se'm va acostar una senyora allò molt gran i em va dir, tu vas ballar amb mi a Linyola. Aquell dia, no sé què que ho dic, però vaig estar a punt de dir-ho. Va ser un moment realment molt emocionant. Però ja estàvem als acaballes de la guerra. S'havia perdut la terrible batalla de l'Ebre i es posava de manifest l'escandalosa inferioritat de mitjans i armaments de classe a conseqüència de la covardia de les democràcies occidentals que es van inventar la política de la no intervenció, política de la intervenció que va afavorir descaradament el feixisme italià, alemany i espanyol i ocasionar un gran perjudici a nosaltres per la senzilla raó de que nosaltres ho vam respectar i els feixistes no el vam respectar. I un tristíssim 9 de febrer del 1939 hagueren d'abandonar el combat vençuts per un cap de cap. Gràcies, doncs, per aquesta magnífica publicació als seus autors. Gràcies a Joan, gran amic, president de la Fundació Vella. Gràcies als membres del patronat, Pep Vall, a Carmel. I gràcies també
al Departament de Relacions Interdepartamentals de la Generalitat de Catalunya per haver ajudat a la publicació d'aquest llibre. I no podria acabar aquestes paraules sense recordar molt emotivament, molt fraternalment, a tots aquests companys que el 8 de setembre del 1936 van abandonar la terra, van abandonar la família, van abandonar la feina i van acudir amb el cor ple d'esperança via Lleida avall per anar a defensar amb les armes a la mà Catalunya, la República i la Llibertat.